Nosaltres som el grup NanoSafa i us hem vingut a presentar el nanovocal, el nostre nanorobot, que està format per Mercè, Lluc, Teo i Eloi, jo. Us direm com és, com funciona, per què serveix i per què l'hem triat. Hem triat fer aquest nanorobot perquè ens sembla un tema molt interessant i a la vegada important, que la gent no pugui respirar, parlar, cantar bé. Serveix perquè quan algú té una paràlisi de cordes vocals t'ho cura. El nostre nanorobot, com es pot veure, és rodó i està fet de partícules d'anestèsia, que és el de fora, i greix corporal, que és el d'aquí dintre. Com funciona el nostre nanorobot? El metge injecta directament el nanorobot a les cordes vocals. Després el nanorobot tira les partícules d'anestèsia. Llavors el nanorobot tira el greix corporal i te les desparalitza.